peces que ara pujaran a l'escenari han contribuït amb la seva aportació econòmica, la seva il·lusió i la seva mostra de suport a fer realitat aquest projecte. Moltes gràcies a tots. A continuació, els padrins recolliran el seu exemplar de francolí, li posaran una anella identificativa i després col·locaran a la gàbia del jardí dels francolins, com veuran amb els altres exemples, amb punt de que la propera primavera reprodueixi. Primer de tot, el francolí padrinat per la jove Àngela de l'Espluga, el Nalo. Un exemplar mascle. Aquest ocell té el número 210. Ara el francolí padrinat per l'agrupament Escolta l'Estornell. L'Estornell. Pugen els representants de l'agrupament. El número 213.